I encara amb aiguats, el ple de l'Ajuntament d'Amposta ha aprovat per unanimitat demanar que el seu terme municipal sigui declarat com a zona greument afectada per desastres naturals, el que abans es coneixia com a zona catastròfica a causa dels aiguats que va patir la població a principis del mes de setembre. Tot i que dins de la ciutat no hi va haver greus afectacions, la confluència de barrancs va deixar destrosses en diversos camins i zones rurals de la localitat. Des del govern municipal han defensat que aquesta declaració beneficiaria els particulars per aconseguir ajudes. Els grups de l'oposició, però, han demanat que l'Ajuntament insti a les administracions superiors a tindre més cura dels barrancs. La declaració d'emergència, de zona catastròfica, al final el que preveu és que l'Estat sumi ajudes a les ajudes que traurà la Generalitat i donar una certa oportunitat a aquells privats que no tenen assegurança. I dic una certa perquè és cert que no cobreix tot els que no tenen assegurança, però que com a mínim se poden cobrir béns de necessitat bàsica i primeres vivendes.